Els comerciants de la Marina i el port d'Eivissa es preparen ja per obrir els seus negocis. Molts ja ho faran en vista aquest cap de setmana, quan arribarà el primer creuer de la temporada, i d'altres ho faran per Setmana Santa. Eres muy adrenalina ahora que estamos reformando todo, sistemando todo, el producto nuevo. Vamos a imaginar un verano muy positivo, porque la previsión es esta. Y durante toda esta semana hemos estado preparando para abrir la nueva temporada. A l'Associació de Comerciants i Veïns del Port d'Eivissa aplaudeixen l'arribada dels primers creueristes. Els agradaria, però, que els de petita eslora poguessin atracar més a prop de la zona comercial, el moll adossat al Port d'Eivissa, que està tancat per les seves condicions deficients. És mentira que la seguretat portuària, amb els sous que recauda i tot això, no ho hagi arreglat. Estan esperant, ja et dic, estan esperant el conveni firmat amb els que explotarà la dàrsena de megallots, i tot és una mica entre uns i els altres, i aquí la passarel·la sense arreglar-se. També es mostren contraris que es redueixi l'arribada de creuers, encara que preferirien que s'organitzés millor perquè ho fessin de manera més esglaonada. Jo crec que és més per la organització, o sigui, que estigui tot organitzat perquè puguen arribar. És veritat que jo dic, la meva nostra preocupació és que vulguen retear l'arribada de creuers. Demana també que el moll de Botafoc estigui ben connectat amb servei de transport, amb el centre de la ciutat i els barris del centre històric, perquè els creueristes hi puguin arribar sense problema.